Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. ¿Qué tal? Ja tenim així el vent de ponent. Un vent de ponent que començarem a notar ahir de vesprada. Fins a migdia va estar lluitant el ponent i les brises per veure qui guanyava. Fins a migdia, a primera vesprada, les brises es van deixar sentir en zones de litoral, però després, a mitja vesprada, el ponent va rompre a tota la Comunitat Valenciana, va disparar les temperatures, com veurem en el següent mapa, va deixar les màximes entre els 35 i els 39 graus a bona part de les comarques més centrals de la comunitat i en algun punt de la costa. A la ciutat de València tinguem 36 graus de temperatura màxima. A la Safor va estar entre una cosa i l'altra, entre el ponent i el xaloc, i la temperatura màxima, per exemple, a la ciutat de Gandia va estar al voltant dels 33 graus. Ha sigut durant la nit, matinada, última hora d'aire vesprada, quan notàvem aquest vent de ponent que anava imposant-se a tota la comunitat. No ratxes massa fortes, però sí prou continuades, les més fortes al voltant d'això, 60 km per hora, fredes a la tinença de Benifassà, a l'interior de València, ratxes entre els 34 de Demús, els 40 d'Utiel, al centre de València, 31 km per hora registrada en Mallíria, 45 a Xàtiva, cap al sud, ací a la Safor, 40 km per hora, les ratxes més fortes a Oliva, 32 a València, i cap al sud, a la província d'Alacant, entre els 35 i els 45 km per hora. Ací a la Safor, les ratxes més fortes es van registrar a Barx, a 50 km per hora. A Tavernes de la Vall Digna, la ratxa més forta ha arribat en les últimes hores als 45 km per hora, a Oliva, als 40, a la ciutat de Gandia, 35, també a Xeraco, i 30 km per hora ha sigut la ratxa més forta a Bellreguard. A les imatges del Meteosat comprovem com el dia ha començat apenes amb presència d'alguns núvols alts a les zones de més al nord de la comunitat. En punts de l'interior tenim aquesta franja de núvols que anirà aproximant-se lentament, encara amb més de ponent, no massa forts, però continuaran bufant amb certa persistència, fent que les temperatures fins i tot queden més altes que les d'ahir en les zones més costaneres. La nit ha sigut prou càlida. Les temperatures mínimes en algunes zones del litoral de València i d'Alacant no han baixat en tota la nit des 25-26 graus. Curiosament, hi havia gent que ens comentava que havia dormit millor, però clar, és que embufar el vent de ponent baixa molt la humitat i podríem dir que la calor es suporta millor. Contrastos entre l'interior, on trobem temperatures fins i tot per davall dels 10 graus, amb la zona del litoral, on les temperatures han quedat entre els 22 i els 26 graus. Ací a la Safor, les temperatures, una nit amb temperatures molt altes, equatorials que no han baixat en tota la nit, des 26 graus a Gandia, Oliva o a Tavernes de la Vall Digna. 25 graus ha sigut la mínima de Benifairó, també de Bellreguard, i 22, la més fresqueta d'esta passada nit a la Safor, l'han registrada com és costum, com és normal, a Barx. Fem una breu pausa i tornem a la previsió, que sembla que porta temperatures una miqueta més baixes. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València.
www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. A poqueta nit notarem com el vent, que durant tot el dia estarà bufant de ponent, girarà una miqueta al nord, a mestral, a cerç, i això farà baixar les temperatures. De fet, en l'esquema de la situació meteorològica podem veure l'anticicló com es situa una miqueta més vertical a l'Atlàntic. Des d'ahir enviarà vents més del nord, que això, junt a aquest embolsament d'aire una miqueta menys càlid que tenim a 1.500 metres d'altura, farà baixar les temperatures. De fet, veiem com demà a 1.500 metres a les 12 del migdia tindrem colors grocs a Galícia, taronja al centre de la península i una miqueta més foscos a Múrcia o a la Comunitat Valenciana, on el dia començarà més fresquet, però després el vent encara bufarà de ponent, de mestral, i anirà fent pujar les temperatures. En aquestes condicions, demà, temperatures mínimes més baixes, especialment a les zones del nord i l'interior, també en punts de la costa. El vent girant una miqueta a mestral, la mar més alterada fora de la protecció de la costa. De vesprada, les temperatures continuen baixant en zones de l'interior, on tindrem alguns intervals de núvols i, com a molt, algun ruixat, alguna goteta podrà caure en zones de muntanya de Castelló. La resta, vent cada volta més fluix de ponent. I temperatures, les mínimes començaran més baixes. Les màximes encara podran pujar fins als 31-32 graus en zones de litoral, en algun punt de les comarques més centrals, però més pròximes a la costa, i en punts de l'interior, temperatures entre 25, 26 o 27 graus. No obstant, la baixada de temperatures continua fent de ponent, i per tant, demà el risc d'incendis forestals continua sent alt o extrem a tota la Comunitat Valenciana, fins i tot a possibilitat d'una tronada seca de vesprada a les zones de més al nord i d'interior. Recorden, telefonar al telèfon 112 d'emergències davant de qualsevol incidència. Quin horatge tindrem ja de cara al cap de setmana? Divendres passarà un xicotet front de núvols, una línia de núvols de nord cap al sud de la comunitat. Acumularà núvols fins a migdia, primera hora de vesprada al nord, amb algun ruixat de caràcter dèbil, i ja a última hora de vesprada, a poqueta nit, en les zones de més al sud, les temperatures continuaran baixant lleugerament. I el cap de setmana ja deixarà de bufar el vent de mestral, encara podem tindre algunes ratxes de mestral el dissabte i el diumenge en les zones de més al nord de la comunitat valenciana, però tant dissabte com diumenge el més significatiu serà l'estabilitat, el sol i que les temperatures començaran a pujar de nou a les comarques de l'interior. AgroSafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en AgroSafor.